la festa major. Les festes de Sant Feliu de Llobregat. Una festa tradicional de la tardor. Amb quina activitat em quedaria? És difícil, eh? Una només. No sé. M'agraden totes. No sé, totes les coses. Totes. Tot. Estem esperant per celebrar el seguici. Ara ens avisen que tenim que anar a ballar. Estem fent el ball final. Tots comencen a donar voltes i després es van ficant cap al mig. Cap a dintre! Activitats tot el dia. En principio lo vemos todo. Els gegants, els concerts. Cercavila Bastoners. Els castellers. Ara estan posant els dosos, la posició que fem nosaltres. Jo m'acotxo com una granota. Aquesta era la festa major petita. Ha passat a ser la principal. Se va començar a iniciar a partir de que els carrers van començar a fer festa. Fem una xocolatada per tot el poble. Està boníssima. Home, és que si vols, a les festes pots anar tot el dia menjant gratis, eh? Ja que és la festa del nostre poble, que es noti. Un barret per la meva neta. Per Carrefoc. El correfoc. El correfoc. El correfoc. Els correfocs dels grans. No podem estar sense l'encesa del campanar. És que és un símbol de Sant Feliu. I els nens cada cop més porten el barret, el mocador, es coneixen les històries. És una festa familiar. El que més m'agrada és el que disfruten les nenes. Portem tot l'any esperant l'hora de l'escuma. Jo tinc tota la família implicada. Hem de fer cantera pels anys vinents. Les colles, Sant Feliu, els sentiments. Jo de gran vull ser timbaler. Hi ha molta gent que està treballant tot l'any. Sortint a tots els actes i col·laborant. Em fa molta il·lusió rebre aquest mocador d'honor pel significat que té. No és el mateix veure-ho que fer-ho. Molt millor des de dintre, eh? Que hi ha esbar, doncs m'apunto. Que hi ha diables, doncs també m'apunto. La germanor que hi ha. Aquí hi ha moltes colles. Sí, a la garça i al drac hi ha... Els cornuts i els diables. A la mula. Els castellers. És cultura. Es muy importante conservar las tradiciones.